Hola, en aquest vídeo anem a crear una peça de pentanònimos a partir de la suma de 5 peces en base quadrada. Primer que tot farem un cub, partirem d'un cub sòlid al qual li modificarem les dimensions per tal de que la peça sigui plana i en base quadrada. Una vegada ja el tenim creat amb les dimensions que volem, agafem i el clonarem. Farem una còpia per tal de fer una peça del pentanònimos que està composada per 5 peces quadrades posades de diversa, organitzades de diversa manera. En el nostre cas, el que farem serà posar les 5 peces una detrás de l'altra o una al costat de l'altra formant una sola base rectangular tal com es veu aquí. Una vegada hem tingut les 5 peces una al costat de l'altra, les unim per tal de que sigui una sola peça. Ara, a continuació, tot i que no és la idea de l'exercici, anem a veure una altra manera de fer, de generar aquesta peça. Com és un rectangle a molt poca altura, podem utilitzar la forma bàsica que és el cub per tal de generar un cub i canviar les seves dimensions. A partir d'aquí podem posar en aquest cub les dimensions que siguin les mateixes de la peça que hem generat anteriorment i seria una altra manera de realitzar en aquest exemple concret, aquesta peça. Ara només ens queda arreglar el nom perquè l'havíem creat malament des del principi, però no hi ha cap problema, el podem canviar i corregir-lo sempre que calgui. Això és tot.